Quan hi ha il·lusió i hi ha diguéssim, possibilitat de bastir un projecte, la gent s'autoorganitza com en aquest moment. Ara no confiem només tot això, i per això deia que hem de fer política, també. I que Meridiana sigui un èxit de participació, si és un èxit irrellevant, diguéssim, políticament, simbòlicament, si no vol dir res, si no pressiona ningú, si no significa que mostrem la voluntat de trencar amb l'obediència espanyola, serà l'enèsima, i a més estan vacunats. Què? Ja saben els catalanes hacer sus cosas de catalanes, ¿no? Coses com això m'he trobat a vegades, no? Sí, salís mucha gente, però ¿para qué? Doncs ha de ser l'últim acte, i per això et deia que no hauria de ser tan festiu com polític, no? De totes maneres, sí, una cosa curiosa que has dit quan començaves amb Òmnium, que era aquella cosa encarcarada i tal, que dèiem Òmnium antigament i tota aquesta cosa, em comentava una companya fa temps, clar, es veien desbordats per Molins de Rei, la llista, tot, i deia, però si és que fa 8 anys llegíem poesies de Verdaguer, nosaltres. És a dir, l'única feina, aviam, no l'única, no? Classes de català, m'enteneu, no? Però, francament, clar, la funció... Per això us deia al principi que, clar, ens tiben les costures per tot arreu, perquè totes les institucions del país estan fent una feina per la qual no han estat dissenyades, que està molt bé, que això vol dir que el país està viu. I ha agafat Òmnium i ens hem fotut allà, i Sumat estem treballant amb gent d'Òmnium, els hi fotem bronca, ells no ens fan cas, i és molt divertit. Clar, no està preparat. Cap de les institucions que hem creat tiben. És normal. Per això deia al principi del judici benèvol, és normal que tot tibi, perquè no ho havíem fet mai i esperem que no ho haguem de fer mai més, que només amb una ja sigui suficient.